al voltant de les nostres propostes. Els sindicats s'oposen frontalment a la retallada de personal anunciada per l'Ajuntament de Tarragona, que pot arribar fins a un 20% de la plantilla en els pròxims 4 anys. Aquestes i altres mesures d'estalvi haurien de permetre que el consistori tarragoní s'estalviés fins a 7 milions d'euros. Els pressupostos que ha presentat l'Ajuntament de Tarragona per aquest any tenen forma de tisora. Es faran retallades a tot arreu, però sobretot al capítol de personal. La plantilla municipal es reduirà un 10% i 103 persones es quedaran sense feina. Els representants dels treballadors diuen que no se'ls ha informat. Aquí ens ha agafat una sorpresa que primer hagi anat a la premsa que no pas a les meses negociadores amb els representants sindicals. També tenim que fer entendre que els treballadors municipals, o sigui els funcionaris, no som els responsables de la crisi. És veritat que hi ha una falta d'ingressos, però això no té que repercutir el que són les condicions de les plantilles i les condicions laborals. Entenem que tindrien que gestionar millor els recursos econòmics. La retallada també afecta les condicions laborals dels treballadors, com l'eliminació dels complements salarials o de les hores extraordinàries. La tisora de les retallades també arribarà a les festes majors de Sant Magí i de Santa Tecla, amb pressupostos que es poden reduir a gairebé la meitat. Es tracta d'estalviar més de 7 milions d'euros respecte a l'any passat. Moisès Serra, TV3, Tarragona.